i ara també hi ha una petita modificació. És a dir, començarà amb el 6 en el bloc, sí? No, no començarà amb el 6 en el bloc, com us havia dit, molt bé? I no començarà amb el... I amb l'hora. I de fer la continuació no faran, obre els seus ulls. No, no faran. I no fareu? 6 en el bloc. Però que ho torna a repetir, com molt intel·ligent. Comencem ja, apagant els llums i comencem amb el primer de l'ús.
Bon dia, tots i totes. Ara d'aquí venia pensant i dic, hòstia, que maco que és el costumari català. Sí, senyor. La nit de Nadal amb el tió, després els Reis, després celebrem tots sants a tiurar-nos de castanyes i panellets, a Pasqua ens fotem allà unes mones amb unes formes surrealistes, en fi. Però ara hem d'afegir dues coses a aquest costumari català. La primera és clara, fer ballar lo tió Pep amb la primer, com ja vam fer. Primera fase del costumari. I la segona és el vestit típic de Santa Cecília, aquest. Cada any surt per Santa Cecília. Aquest any, però, ja m'ha fet una mica de malena, que feia falta una innovació. Bé, una altra cosa que s'està convertint en tradició ja és felicitar l'Èrica i fer-li passar una mica de vergonya, que avui fa 21 anyets. Èrica, vine aquí, home. Celebra Santa Cecília, però la veritat no tothom sap per què. Jo mateix o... I qui era la Cecília aquesta? Doncs mira, la segona aquest any, després d'unes llargues investigacions, hem vist per què celebra aquesta data i us ho hem volgut mostrar amb una història que potser no és una gran obra mestra, però s'ha fet amb tot el carinyo del món i esperem que us agradi. Us demano, això sí, que no aplaudiu fins que no s'acabi tota l'obra, vale? Merci. Vinga, un fort aplaudiment per la segona. Vamos! Quan acabi! Aquí teniu a la Cecília. Tot just acaba de fer els 8 anys. El dia li ha passat molt de pressa. A la classe li han cantat una cançó i tothom li ha fet molts i molts regals. La Cecília se'n va dormir enjogassada i vol somiar i somiar amb aquelles cançons que ha après. S'estira al llit, calent i tendre que l'espera des de la nit anterior i es deixa emportar per un viatge que la conduirà al món musical, al món imaginari on la Cecília s'hi troba d'allò més bé i s'adorm amb el dolç cant de la seva mare.
El temps, amics, va seguir el seu pas inesgotable. I un bon dia, quan la Cecília es va despertar, s'havia fet gran. La Cecília, sí, la Cecília s'havia fet gran i una grisa tristor l'omplia de melancolia de la seva infantesa. Les cançons de la seva mare, l'escola, la ballarina, el cigne, i amb tots aquests records, la Cecília es va adonar d'una cosa, que tot allò que havia anat aprenent amb el temps era molt important i va decidir que cada dia, pel seu aniversari, tal dia com avui, el dia de Santa Cecília, reviurien per sempre totes les músiques del món. De dues parts. A la primera part, els alumnes de tercer d'educació musical interpreten cançons d'una vida. Cançons d'una vida. Acostuma a passar cada vegada els de tercer. Bé, molt breument, bé? Hi ha dues parts. Es diu bé? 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 No has provat? Es diu bé? Sí? Val. A la primera part interpretaran cançons d'una vida. A la segona part interpretaran el bingo famós a final de festa, a la qual vendran números per utilitzar peces molt valuoses. Vull dir que els interessats en tenir un premi avui a la seva vida o un premi ben acumulat, doncs quedeu a la segona part. La primera part, que és una vida, un recordatori, m'imagino, no m'ho explicar qualsevol cosa, sobre la seva llarga i trista vida, que ja és molt llarga. En breus moments, deixo amb la tercera de l'educació musical. No és gaire probable que el futur faci excepcions insòlites i atorgui als qui viuran l'honor de capgirar-ne les constants que a hores d'ara l'anuncien. Cal preparar-se, doncs, per viure un temps amb problemes, carències, injustícies més intensos pels menys afavorits. Com ha passat d'ençà que el món és món i els humans que hi vivim ens n'hem fet amos. El far és lluny, en un paratge greix d'una bellesa abrupta, colpidora. Resulta molt difícil arribar-hi, però compensa de l'esforç poder contemplar el mar, immens, acollidor i l'horitzó incitant, sempre assequible, i escoltar el vent i l'aigua que compassen, sense malmetre'l gens, el gran silenci. Aquest poema és un espai pel somni. Miquel, Martí i Pol. Woo!
pas fa. Tant fa vi trobaria per morir vacia i mar i ullor ratxo d'aia.
Endavina cantaré, no pot ser lloc i cobert i en rap de parar.
m'estima tant. Jo me l'estimo encara. Plegats vam travessar una porta tancada. Ella, com s'ho podrà dir? Era tot el meu món llavors. Quan a la llar cremaven només paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres. No en sabíem més, teníem 15 anys. No havíem tingut massa temps per aprendre'n. Tot just despertàvem del son dels infants. En teníem prou amb tres frases fetes que havíem històries d'amor, somnis de poetes, no en sabíem més, teníem 15 anys. Solien cantar, visca Catalunya, visca el català. Thank you.
Només teva serà la meva veu. Quan jo no hi sigui i esfollem plegats roses d'algun melangiós capvespre. Teves la meva absència i el neguit de tot el que hem perdut sense saber-ho ni tu ni jo. I la teva mirada, que no es malfia d'horitzons ni somnis. Voldria que plogués mentre fulleges les pàgines del llibre dels records esgrogueïts pel pas dels anys. Que totes les recances i tots els mancaments t'acompanyessin, càlids, mentre s'hages de recórrer amb ulls i mans de sec camins desconeguts. Per la bellesa d'aquest incert futur, que és només teu, parlo de tu, i ho faig des d'aquesta ara fet de recels i angoixes. Quan el temps desvetlli, sempre ho fa, absurds fantasmes, no dubtis a invocar-me, seré amb tu, com ara hi sóc, per fer-te companyia. Miquel, Martí i Pol. Així que comprar numerets, sobretot els de primer, que els hi convé tenir mascota, i regalillos.